Plats freds o calents, dolç o salat, però l'únic requisit indispensable és l'ús de la ratafia. Aquesta és la premissa del concurs de cuina amb ratafia del Tarambana, on en aquesta edició hi han participat 6 plats molt variats. Som la Maria López i jo, bueno, Ariadna, i hem preparat uns canelons de pato amb foam. I la picada va amb ratafia, i llavors la beixamel també li hem posat ratafia. I ara ja els tenim tots aquí preparats i els hem de posar al forn. O sigui, vam estar mirant a veure què podíem fer i mira, això era una opció, ens va agradar les dues. I aquí estem, hem practicat però per separat. Llavors, ella va fer proves, jo vaig fer proves i vam dir, vale. A més, el fogonet ens anava molt fluix, hem hagut d'anar a buscar un altre extra que jo portava al cotxe per poder arribar a temps i que ens donés temps de tot, però ara al final sembla que anem quasi sobrades i tot, perquè falten 10 minuts per acabar i només ens falta la picadeta d'ametlla i arreglar una mica això i ja per emplatar. Jo sóc el Joan, vinc dels Guiamets, que és un poble al sud de la comarca del Priorat. No és la primera vegada que vinc i el plat que he preparat avui és un llom de tocino, de porc, amb una salsa de iogurt i ratafia. Hem practicat una mica d'abans, l'hem acabat de perfilar. És anar fent xup-xup, tranquil·litat i no tens molta complicació. Jo sóc Pietat, la Gemma i el Jordi i sí, és la primera vegada que ens presentem al concurs. I som de Cardedeu. A timbal de galtes, a la ratafia. A la ratafia, amb poma també. I tot a quilòmetre zero, tot aquí al poble. Jo crec que sortirà bé, sortirà bé, sortirà bé. Vaig provar i va sortir molt bo. El més difícil, anar a buscar un altre foc. No, bueno, però ha sigut, entre tots tres hem anat fent una mica tota la feina, fent les patates, fent la poma, bueno, ja al seu temps. L'Isaac, la Núria i l'Aniol. La recepta és una miqueta inventada i sobre la marxa. La veritat és que és una mica sobre la marxa. Vaig fer 4 proves a casa que no em van agradar i al final hem provat un experiment a veure què tal. Són peus de porc amb botifarra negra i trompetes, amb una mica de castanya. Que anava una miqueta pura perquè el forn no estava, el hospital no estava preparat, però bé, no hi ha una gran complicació. A veure, jo em dic Núria i sóc l'àvia. I ell és el Bruc, que també col·labora. I jo sóc l'Anna. Hi ha en Genís, que ens ha ajudat fins ara, però que ha hagut de marxar en aquest moment. He preparat un menjar pensat en un àpat peruà, i que és un filet, és filet de pobre fet amb ceba, tomàquet i ají, que és un pebrot una mica picant, tot i que aquí li hem tret el picant, i llavors li hem posat ratafia. Es necessita un foc molt viu, perquè la carn no quedi dura. La carn s'ha de sellar i ha de quedar tubeta de dintre i llavors necessites un foc molt viu, però bueno, segur que quedarà bé. Hola, doncs mira, jo em dic Sergi, ja n'he participat aquest any, és el quart, crec. Vull dir que, bueno, ja menys nerviós que altres anys, no? Però aquest any farem salmó amb crema de llet, amb ratafia. El salmó el cuinem, bueno, relativament sovint perquè a les nostres filles els agrada prou i ja està, és una recepta relativament senzilla. I no té molt més, és fer la ceba, fer-la a poc, amb paciència i carinyo. I després, aviam si els agrada el jurat, com queda, no sé, ja ho veurem. A totes les edicions del Cura't, un jurat professional tasta els plats i n'escull els 3 millors. Per aquesta edició, el tercer premi se l'emportava el timbal de ratafia, el segon els canelons d'ànec a la ratafia i el primer premi el plat peruà de filet amb arròs. Crec que cada any venen més preparats, venen més amb deures fets de casa, amb els plats provats. Els primers anys la majoria de gent venia una mica a improvisar, no? Hòstia, això no ho he fet mai, a veure què tal. Sortien coses bones. Crec que mai no ha sortit cap plat dolent d'aquí, però crec que cada vegada se'ls treballen més a casa i, per tant, porten coses més preparades. I un cop acabat el Cura't, es van entregar els premis a les 6 millors ratafies casolanes d'entre les 18 que es van presentar aquest any. A Cardedeu sempre ens basem una mica amb la ratafia de la iaia Maria. I una mica també va bé que vingui gent d'altres contrades perquè ens expliquin i ens ensenyin altres aspectes de la ratafia. Jo primer et diria el color, després el filtratge i després el que seria més el tema ja que el valoraria un sommelier, que seria tant l'olor com el gust. No? Jo crec que estem partint de que és una cosa ja no centenària sinó mil·lenària, ja venim de les fadrines, de les iaies, de les tietes, que estem recuperant tots aquells valors que ells feien servir per transportar els aiguardents, per fer les cremes.
és una cosa que ens connecta amb la natura, que ens connecta amb el bosc, que ens connecta amb les plantes, amb una cosa molt de cada casa en tenia abans, i ara jo crec que el bonic és aquest record de recuperar tota aquesta gent, tot això que estàvem fent, i al final és el bosc posat a dins d'una botella, no? Però és més que un licor, és plantes, és coneixement, és saviesa, és cultura, és record per la gent gran i per tot aquest patrimoni que tenim, que és tan divers i tan bonic, no? I el premi a la millor ratafia va ser pels germans Gasol, la Mariona i l'Eloi, que no és la primera vegada que s'hi presenten. Fa uns quants anys, i bueno, consecutivament, alguns anys hem guanyat, però bueno, més o menys, sí, o sigui, ja portem més de 5 anys. Canviant una mica els anys, però més o menys cada any anàvem a buscar les plantes i després bueno, anàvem a casa del Cisco Lombard i doncs, fèiem la ratafia. Com a requisit indispensable del concurs, que la ratafia estigui feta l'any 2022 amb nous verdes, l'ingredient característic i indispensable.